llarga durada a la regió. Després de 50 anys abandonat, el jaciment arqueològic de Son Sunyer a Palma ha recuperat el seu esplendor. El Consell de Mallorca ha subvencionat la neteja de la zona i la retirada de vegetació. Ara espera poder obrir al públic les 7 coves funeràries que hi té, amb més de 3.000 anys d'antiguitat. Les coves de Son Sunyer tenen 3.800 anys d'antiguitat. Les varen excavar els habitants que vivien a Mallorca a l'edat del bronze per enterrar els seus éssers estimats. N'hi ha 7, probablement una per cada família, i estan ubicades al Pitlerí, prop de l'aeroport de Palma. Per donar sepultura als morts havien de recórrer una distància de 3 quilòmetres des dels seus poblats. El que és interessant d'aquesta zona és que hi ha moltes coves d'enterrament, està molt relacionat amb l'antiga albufera de Sant Jordi, i això es configura com un espai ritual proper a la mà, mentre que l'hàbitat estava allunyat d'aquí. En diferents excavacions arqueològiques s'han descobert esquelets, ceràmiques i fins i tot botons fets amb ivori, os d'elefant. Al segle passat les coves s'utilitzaren per extreure marès i quedaren parcialment destruïdes. Després foren abandonades durant 50 anys en aquesta finca privada. Ara s'ha netejat la zona i s'ha llevat la vegetació per tornar a treure les coves a la llum. El que veiem aquí darrere era bosc. S'ha fet una neteja de vegetació per poder accedir al jaciment i després una neteja de la vegetació que estava afectant les estructures del jaciment. Ho ha fet un equip de 3 persones amb diagnòstic de salut mental de l'associació Es Girasol. Ha augmentat la seva autoestima, estan supermotivats, alguns han començat un projecte nou de formació i altres volen repetir l'experiència. Les feines s'han finançat amb 11.000 euros del Consell de Mallorca. S'espera poder obrir les coves al públic amb visites guiades.